Més de 600 alumnes de primària de 15 escoles barcelonines han participat a la redacció del pregó dels infants d'aquesta edició de les festes de Santa Eulàlia, que s'ha llegit al Saló de Cent. L'objectiu d'aquesta activitat és que els infants coneguin les institucions polítiques i de participació ciutadana de Barcelona i transmetin als responsables del govern els seus desitjos i els seus compromisos com a ciutadans. Ens comprometem a tenir més consciència sobre la contaminació que emeten els vehicles. Ens comprometem a participar a les festes tradicionals i a treballar perquè les festes i les tradicions se segueixin organitzant. La realitat que estem vivint avui són els somnis o dels nostres pares o dels nostres avis. D'uns nens i nenes com vosaltres, que ara fa 30, 60 o 90 anys, van somiar com seria la Barcelona que a ells els agradaria. Doncs bé, els somnis que avui expresseu, els desitjos que avui expresseu, no en tingueu cap dubte, seran una realitat. Els alumnes han treballat durant el curs aquesta activitat a l'escola i han elaborat una crònica visual en forma d'exposició que s'ha instal·lat a la plaça Sant Jaume durant la lectura del pregó. Hem decidit molts adjectius sobre Barcelona, hem escollit fotografies, hem fet crítica d'alguns temes i també ens hem compromès a millorar en aspectes cap a la ciutat. La mostra recull les propostes i compromisos dels alumnes en àmbits com el consum responsable, el patrimoni històric de la ciutat o la seva cultura i les seves tradicions. És important perquè si no les tradicions que es van anar fent durant molts anys s'aniran perdent i no continuarem fent les mateixes festes que abans. Aquest, com podeu veure, el de dalt de tot, és un punt de càrrega de vehicles elèctrics, com cotxes o motos. I nosaltres ara ens estem comprometent a ficar més postes d'aquests perquè així els cotxes elèctrics o les motos elèctriques es puguin recarregar més. Aquesta mostra es traslladarà al Centre Cívic Pati Llimona, on es podrà visitar fins al proper 27 de febrer.